Doncs la meva proposta per aquesta temporada és Hui Clos, perquè a porta tancada, perquè primer és un text de Jean-Paul Sartre, hi ha molt poques oportunitats per veure obres de Jean-Paul Sartre a Barcelona, perquè té traducció de Manuel de Pedrolo i perquè té direcció de Jordi Prat i Coll. I a més, servirà per celebrar el 5è aniversari de la Sala Atrium. Del que queda de temporada, una dels muntatges que em ve més de gust de veure és el Don Joan, que faran a la Sala Petita del Teatre Nacional, i em ve de gust de veure'l per molts motius, d'entrada pel text de Molière, que és un text fascinant, però sobretot també per la gent que hi ha al darrere d'aquest muntatge. D'una banda el David Selves a la direcció i també immensament pel protagonista, que serà el Julio Manrique, i que ja sabeu que és un actor descomunal, i pensar que el veurem interpretant aquest personatge fascinant, llibertí, en fi, aquest Don Joan de Molière, doncs ja fa venir salivera. Jo la proposta que faria per aquests mesos que queden abans que s'acabi la temporada i que arribi el teatre grec, el Grec Festival, és Borònia, de la companyia La Veronal, justament estrenat el dia 1 de juliol d'aquest passat festival, perquè adaptarà la peça a l'espai del Mercat de les Flors i tinc molta curiositat per saber de quina manera ho faran i per veure novament aquesta baixada a l'infern que fa Marcos Morao i la seva companyia amb aquestes ballarines extraordinàries que té. Doncs jo recomanaria el Hamlet, que dirigirà el Pau Carrió, per seguir la trajectòria professional d'un gran actor com és el Pol López, que ha demostrat amb Enric V i sobretot amb el cas del Gos de mitjanit, que és un dels grans actors que tenim ara mateix. I només per això crec que val la pena apropar-se a aquest espectacle.